Hola, compa, benvinguts a un nou vídeo de per no frenar en el meu quarto. I ja te deixa tu, a mi. Moltes gràcies. Moltes gràcies, secretari. Secretari. Bueno, llame más. Ahora, Bé, intentaré fer este vídeo, no sé si donarà temps a muntar-lo i penjar-lo. Bé, és ja divendres. Errades típiques, ja sabeu, que solem cometre tots. La primera de totes, no m'enrotlle més, només recordeu pràctica, cal practicar. La primera és la divergència de vocals amb el castellà. Hi ha moltes paraules en valencià que tenen que és una forma ben pareguda al castellà, però que hi ha diferència amb el castellà en alguna vocal. Per exemple, ambaixada, sanefa, emparar, que podem pronunciar en un registre col·loquial, amparar, meravella, línia, nucli, nodrir, butxaca, muntar. Especialment hem de parar atenció als derivats, ja que de meravella, meravellós, muntar, muntatge, butxaca, embutxacar, etc. Segona errada típica, pareix mentida, però són unes paraules que ixen prou sovint. Les terminacions en isi, osi, en valencià, paràlisi, no paràlisis, paràlisi, anàlisi, la paraula anàlisi ix moltíssim. Osmosi, parèntesi, és habitual que ens escape la forma anàlisis. Aleshores, si ja ho diem, o bé rectifiquem o bé intentem colar com si volguérem dir el plural. Anàlisis que m'han fet, han eixit malament. A veure, tercera errada típica és el tema, la confusió, les paraules acabades en ènsia, ensa, ànsia, ansa, com per exemple, a veure, les tenia per així, ambivalència, sí, comparança, bonança, arrogància, bel·ligerància, aparença, creença, absència, cadència. A veure, aleshores hem de parar atenció a aquestes paraules, com que ens diran un tema sobre el qual fer el monòleg o el diàleg. Atenció si hi ha alguna d'estes, no confonguem cap d'elles i intentem pronunciar-les de manera adequada. Quarta errada típica és una errada que a mi m'agrada molt pensar en ella perquè em recorda la faraona, la més gran, sense dubte, i aquella frase que va dir en la boda de la seva filla Lolita, si me queréis, irsen. Una expressió que tenim clar que és incorrecta, però que sovint en valencià cometem, i cometem tots. El verb anar, anar-se'n, correcte, però si jo li dic a veure, segona persona del plural, vosaltres, aneu vos en. A veure, un altre exemple. He donat les dades. Feu el favor d'anotar vos-les. Aleshores, ja us ho podeu anotar, us les podeu anotar i no se les podeu anotar se, podeu anotar vos les, etc. Bé, hi ha tota una multiplicitat, però ja m'enteneu. Cinquena errada típica és l'expressió per a què, per què. A veure, si a mi em pregunten
per a què, amb quina finalitat fas estos vídeos? Jo contestaré, jo faig estos vídeos, normalment seria el que sentim en el carrer, és dir, per a què... Bé, la forma en valencià és faig estos vídeos perquè la gent aprenga. Posem per cas, si em disculpeu la manca de modèstia per la meva part. Això correspondria al castellà a estos vídeos para que, sí, però en valencià és perquè la gent, el per què respon tant a la pregunta en castellà per què com a la pregunta per a què. Per a què pregunta és correcte, perdó? Per a què vens? Per a què has vingut? Doncs he vingut perquè em tornes el llibre. Jo diria per a què, sí, però de moment encara es considera col·loquial. Bé, i acabe amb este vídeo amb una altra de les errades que he sentit molt en persones que parlen valencià de tota la vida. És una confusió entre el subjuntiu i l'indicatiu. És la meva explicació, no sé si és que és confusió entre formes o realment el que passa és que creuen que es pronuncia, és qüestió de pronúncia. El fet és que he sentit diverses vegades dir és que eixa és la vida que tinguem, no, eixa és la vida que tenim. Acabo de veure un vídeo d'un grup, no recordo si era Va de Bo o com es dia, o un dels membres que ara ja no és membre. Diu, és que no la vegem, no la veiem, vegem és una altra forma, no és correcte. A veure, aleshores cal veure una cosa tan senzilla com el present indicatiu, utilitzar-lo quan toca. El present subjuntiu s'utilitza en, ja sabeu, com és irrealitats, desitjos, etc. Bé, doncs això és tot. Ja sabeu, espero que us hagi agradat, espero que us servisca, espero que us ajude. Doneu-li al like si voleu. Feu-vos subscriptors, podeu fer comentaris, recordant sempre que jo no sóc la veu de la Junta, no tinc més iniciativa que les meues ganes d'ajudar, si és que serveixen, etc. Moltes gràcies. Opera Roma. Adeu.